Benvingudes, benvinguts a la 5a càpsula del curs d'Introducció al Cooperativisme. En aquesta càpsula parlarem de la gestió econòmica, però no us espanteu. Ens centrarem en dos temes d'especial interès, sobretot al principi. Un és l'aportació del capital social i un altre l'aplicació dels resultats. El primer tema que volem explicar-vos és l'aportació del capital social. El capital social mínim per constituir una cooperativa és de 3.000 euros. La llei parla que aquestes aportacions poden ser dineràries o no dineràries. De fet, si teniu un ordinador, si teniu mobiliari, ho podeu aportar a la cooperativa. Com es fa això? Serà el Consell Rector el que us faci un escrit acreditant el valor econòmic de les vostres aportacions. Quan constituïm, la llei diu que el 100% del capital social ha d'estar desemborsat. Això què vol dir? Que heu de fer l'ingrés, si són diners, o l'aportació d'aquest material a la cooperativa. Això canviarà amb les noves incorporacions societàries. Per facilitar aquesta incorporació, les persones que s'incorporin podran aportar només el 25% d'aquesta aportació i la resta es pactarà en cada cas. Un element que ens diferencia d'altres fórmules jurídiques és el com aportem aquest capital. Totes les persones sòcies hem d'aportar la mateixa quantitat de capital social. Si un aporta 1.000, l'altre ha d'aportar 1.000. I aquesta igualitat és en el que es basa el principi de la gestió democràtica. Una persona, un vot. Com després us explicarem, diferenciarem les aportacions entre obligatòries i voluntàries. Quan parlem de les aportacions de capital, hem de diferenciar entre les que són obligatòries i les que són voluntàries. Les obligatòries són totes aquelles que ha aprovat l'Assemblea per un mínim de 2/3 dels vots. Aquestes aportacions s'han de desemborsar, per tant, de manera obligatòria. Quines seran les voluntàries? Totes aquelles que no passen per l'Assemblea i que, per tant, no ha de desemborsar tothom. Us posaré un exemple i així d'aquesta manera quedarà més clar. Si jo m'incorporo com a sòcia en una cooperativa i l'aportació obligatòria al capital social inicial és de 1.500 euros, aquesta serà una aportació obligatòria aprovada per l'Assemblea per poder adquirir la meva condició com a sòcia. Però, com que jo tinc uns estalvis al banc, decideixo voluntàriament aportar aquests estalvis a la cooperativa. Això voldrà dir que jo he satisfet una aportació obligatòria i també n'he fet una d'aportació voluntària. Com hem comentat, les aportacions de capital social no deixen de ser una petita inversió que fem les persones sòcies a la cooperativa. I aquestes aportacions poden tenir un interès. El que sí que està establert és el tipus d'interès pel qual podem meritar, es diu tècnicament. Mai podrem tenir un tipus d'interès superior al 6% del preu dels diners per les nostres aportacions econòmiques. I això canvia totalment amb les cooperatives sense ànim de lucre, en el qual mai podrem tenir un interès superior al preu legal que costi en aquell moment pel diner. Les aportacions de capital són de caràcter reemborsable. Això vol dir que quan marxem de la cooperativa ens les retornaran amb aquest interès que us explicàvem abans. Però també podrem pactar en assemblea, en els estatuts, que una part o tota la nostra aportació sigui de caràcter no reemborsable. Això què vol dir? Que quan marxem es queda a la cooperativa. Vull dir, aportem aquests diners com una inversió, no cap a nosaltres, sinó cap a la pròpia activitat de la cooperativa. El segon gran tema que us volem explicar en quant a la gestió econòmica de les cooperatives és l'aplicació dels resultats. Fixeu-vos, les cooperatives com a empresa que som hem de tancar el nostre exercici segons una normativa comptable. Què passa quan tanquem l'exercici? Si tot ha anat bé i hem tingut beneficis, aquest serà el nostre excedent. En canvi, si hem perdut diners, tindrem pèrdues. Comencem primer per veure què passa quan una cooperativa té excedents. Abans d'explicar-vos l'aplicació de resultats, hauríem de comentar un concepte que és més tècnic, que és el concepte de la reserva. Aquest concepte no és únic de les cooperatives, sinó que s'aplica a totes les formes jurídiques. Vull dir que les societats limitades o les societats anònimes també tindran aquest concepte de reserva. Llavors, què és la reserva en si? Quan tenen beneficis, les SLs, les SA, excedent, les cooperatives, una part d'aquest excedent s'ha de quedar a la pròpia empresa. Per què es fa això? És una forma de protegir l'empresa de les persones sòcies.
Llavors, si tenim excedent, el primer que farem és agafar un 20% d'aquests excedents i reservar-los. En el cas de les cooperatives parlarem de l'FRO, del Fons de Reserva Obligatori. Però no és l'única reserva que podem fer. Aquesta és per llei, aquest 20%. El podríem inclús augmentar amb algunes condicions que posa la llei. A l'Assemblea també podríem aprovar el poder fer altres tipus de reserves, com les reserves estatutàries o les reserves de tipus voluntari. Però les cooperatives tenim una mena de reserva que és única i específica pel nostre sector empresarial. És el Fons d'Educació i Promoció Cooperatiu. Fixeu-vos, d'aquests excedents, un cop retirat el 20% del Fons de Reserva Obligatori, retirarem també un 10% per promoció i educació. La llei és molt clara. És un tipus de reserva que no es pot repartir i, a més, és inembargable. Per què la fem servir? Per alguns dels temes que ens marca la llei. Per la formació de les persones sòcies o treballadores, per la pròpia promoció del cooperativisme, podem participar en fires o pagar la quota de la Federació de les Cooperatives, o per aplicar-ho amb la millora del nostre entorn social o a participar en projectes com que facilitin la millora del medi ambient o la igualtat de gènere. Un cop aplicades aquestes dues reserves, el Fons de Reserva Obligatori i el Fons d'Educació i Promoció, si ens queda o el que ens quedi amb aquest excedent, serà l'Assemblea la que decideixi què fer amb ella. Podrà decidir que es queda la cooperativa constituint altres tipus de reserva o podrà decidir el retorn cooperativista. Això vol dir que els cooperativistes podrem decidir quedar-nos amb una part d'aquests excedents. Com ho podem fer? Doncs incorporant més capital social, vull dir, el capital social que ja teníem incorporat l'augmentarem o inclús podem decidir pagar-nos a les persones sòcies cooperativistes. Expliquem ara què passa quan una cooperativa té pèrdues. Hem de seguir el següent esquema de funcionament. Podem agafar fins a un 50% del fons de reserva obligatori per eixugar aquestes pèrdues. O bé, si disposem d'algun fons de reserva voluntari, aquest el podem fer servir íntegrament. En el cas de les cooperatives sense ànim de lucre, en aquest cas podem agafar el 100% del fons de reserva obligatori. En el cas de que no haguem pogut eixugar les pèrdues amb aquests fons de reserva, sí que podem passar a imputar les pèrdues als socis, sempre en funció de la seva activitat. I això es pot fer o bé reduint les aportacions de capital o bé a càrrec de futurs retorns cooperatius. Fins ara estàvem parlant de les sòcies comunes. Què passa amb les sòcies col·laboradores? Es pot pactar un tant per cent de retorn en base als excedents de la cooperativa. Per fer-ho, primer haurem de treure el fons de reserva obligatori i el fons de promoció per l'educació. A partir d'aquí, aplicar aquest tant per cent en funció dels excedents, que mai podrà superar el 45% total d'aquests excedents. En cas de que haguem de repartir l'excedent, es farà en base a les aportacions de capital d'aquesta sòcia col·laboradora. I en cas de que la cooperativa hagi tingut pèrdues, l'aplicació de les pèrdues també es farà en funció del capital que hagi aportat. I fins aquí les 5 càpsules formatives del curs d'introducció al cooperativisme de la Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya. Us agraïm moltíssim la vostra atenció i recordeu, el futur és cooperatiu.